En aquest tutorial veurem com podem inserir dibuixos i per què serveix. Nosaltres podem inserir una única imatge i llavors la podem ajustar en el nostre text com ens agradi, però si volem solapar dues imatges o volem fer algun joc d'aquests, per exemple, inserim imatges. Triem aquesta i aquesta, per exemple. Dues imatges. Aquestes dues imatges jo les puc col·locar una al costat de l'altra si tinc ajustaments correctes d'imatge, si m'hi caben i tinc ajustaments adequats, podríem arribar-la a col·locar una al costat de l'altra, canviant opcions d'aquestes i tal, veieu? D'aquesta manera la podria ajustar de diferent manera, i fer un parell d'intros i fer-la baixar i tal. Però si jo vull fer-ho bé, per poder ajustar bé les imatges i que em quedi com una única imatge i tot això, el que hauria de fer és inserir un dibuix. Si jo insereixo un dibuix, aquí tinc diverses opcions. El que puc fer aquí és una composició de diverses imatges, de textos i tot això, de forma que em quedi com una espècie de collage o de dibuix amb un text. Per exemple, jo puc buscar aquí una altra vegada una imatge d'un bosc. Triem la imatge, insereix. Em podria triar alguna més. Podria venir aquí. Podria triar alguna altra imatge, per exemple aquesta. Insereixo. Ara ja en tinc dues. I ara aquestes imatges, fixeu-vos que es poden solapar tranquil·lament. Podria fer una composició. Podria ficar un quadre de text aquí i escriure un text a sobre de la imatge, que de l'altra manera, boscos del Solsonès. Que de l'altra manera seria impossible. Aquest text el puc fer més gran, el puc posar amb un altre color de lletra, puc jugar de diferents maneres, puc jugar com em convingui, Podem ficar-li negreta, per exemple. És la manera de poder-ho posar. Llavors aquí també hi ha l'eina del WordArt, que permet ficar un text, que llavors es tracta com una imatge. Llavors ara aquest text el podem canviar de color, podem canviar la vora també de color, podem canviar el tipus de lletra, podem ficar-li ombres, hi ha diferents opcions, diferents coses que podem fer amb aquest text aquí. I una vegada ja ho tenim, hem fet el nostre muntatge i ja tenim tot això guardat, quan fem desa i tanca, això tracta tot el muntatge com si fos una única fotografia. Fixeu-vos, ara elimino les dues altres que havia posat. Ai, he eliminat la que no era. La que vull eliminar és aquesta de sota. Veieu? Ara això és com si fos una imatge. Llavors el text em queda per sobre o per sota o com jo ho organitzi aquí sota. Llavors l'eina dels dibuixos serveix per inserir una o dues imatges, per inserir un WordArt, per fer diferents tipus de composicions que inserint una imatge només no ens deixa. I això és tot.